li agradava molt jugar. Era una nena molt juganera. I moltes vegades quan es posava a jugar s'amagava per sota les taules, s'amagava per sota les cadires, com a vosaltres, que us agrada molt jugar. Com a tots els nens i nenes, doncs a la Joana també li agradava molt jugar. I un bon dia resulta que la Joana va sentir una cosa molt estranya. Però molt estranya, va sentir una cosa que era ben estranya. I com la va sentir? Doncs ella estava, com us he dit, que li agradava molt jugar, que sempre s'amagava per sota les taules, estava a sota d'una taula. Una taula on hi havia les cames de la seva mare i les cames de la veïna, que estaven xerrant. Segur que a les mares no ens agrada tant xerrar amb les veïnes i amb tot que trobem, amb tot el que trobem. Xerrem amb tot. Doncs resulta que la mare de la Joana estava parlant amb la veïna i la veïna li diu a la seva mare: ai, noia, la Joana té el nas de l'àvia. I la Joana es va quedar tota parada. El nas de l'àvia, va dir la Joana. Jo, ella callava perquè estava allà sota i ningú sabia que estava allà amagada. Home, jo, el nas de l'àvia? No tinc pas el nas de l'àvia. Què diu aquesta dona? Aquesta veïna és boja. No sap el que diu, però es va quedar molt preocupada. I va començar a buscar-lo, clar, es va aixecar i va dir, a veure, aquesta dona ha dit una cosa. Clar, el primer que va fer va ser poder estar a les butxaques, no? Va treure les butxaques, va treure l'altra butxaca, i escolta, aquí el nas de l'àvia, aquí el nas de l'àvia no hi era. I ella estava ben preocupada, pensava, si jo tinc el nas de l'àvia, la pobra àvia va sense nas, va per la vida sense nas. Això no pot ser, es va quedar ben amoïnada. I el més estrany de tot va ser que la mare de la Joana li va donar la raó a la veïna. Li va dir, doncs sí, la Joana té el nas de l'àvia. Ai, mare de Déu, és a dir, que la veïna diu que tinc el nas de l'àvia i la meva mare diu que sí. I jo no trobo el nas de l'àvia, no hi és aquí, no hi és aquí, no hi és allà. Va tornar boja, es va tornar boja la Joana, però boja de veritat. I ella deia, però com pot ser això? Però si jo no he sortit a casa en tot el dia, si jo he estat tot el dia tancada a casa perquè he tingut febre, no he anat a l'escola, no he anat enlloc, com pot ser que diguin que tinc el nas de l'àvia? Ni dormia la Joana pensant què podia ser. Arriba l'hora de sopar, aquí amb uns pèsols la Joana, i ho tenia això, tenia el pap, tot això de que tenia el nas de l'àvia, i jo li vaig a preguntar a la mare, i li pregunta la Joana a la seva mare, mare, jo tinc el nas de l'àvia? I la mare li diu, i tant que tens el nas de l'àvia. Ai, mare de Déu, la Joana va dir, no pot ser aquesta dona. Què diu ara la mare? La mare diu que tinc el nas de l'àvia. Això encara es va tornar més boja, la pobra Joana. Va dir, doncs som-hi, com que jo això no puc dormir fins que no trobo el nas de l'àvia, ara el buscaré per tot arreu, el nas de l'àvia. I què van fer? Buscar-lo per tot arreu, per tota la casa, per tota la casa. Vosaltres heu vist el nas de la Joana, de l'àvia? Sí. El nas de l'àvia, tu l'has vist? Doncs mira, ella se'n va anar a buscar la calaixera. Va obrir tots els calaixos, un per un, mirava, aquí no hi és, aquí no hi és, aquí no hi és. Doncs allà no hi era. I va dir, saps què? Miraré la nevera, perquè a mi m'agrada molt la nevera. Sempre vaig a rempingar una mica de xocolata i una mica de cosa, i ara una galeta i un tros de no sé què. Doncs me'l dec haver deixat a la nevera. Se'n va anar a la nevera, va obrir la nevera i allà tampoc no hi era. Ui, aquesta nena, la Joana es va tornar boja, va dir, la meva pobra àvia. Doncs res, ara a la caixa de cosir, que hi ha tants fils i tants botons i tot el que hi ha allà, que es deu haver barrejat el nas de l'àvia, deu estar per allà al mig. Però creieu que el va trobar? No el va trobar, tampoc era a la caixa. A la capsa de cosir tampoc no hi era. On hi ha totes les coses a totes les cases? A sota dels sofàs, normalment està tot. Quan mous el sofà, allà hi ha un món. I quan mous els coixins hi ha un altre món. Doncs va pensar, segur que ha anat a pesar allà sota el coixí. I ella es va ajupir, va mirar sota el sofà, tampoc no hi era allà. Pobra Joana, estava boja buscant-lo. Boja, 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 boja. I diu, és estrany, però jo no recordo haver-lo tingut mai al nas de l'àvia. Què us sembla que passava? A veure què va passar. I diu, potser se l'ha oblidat a la gàbia de l'ocell. Aniré a mirar l'ocell, com que l'àvia sempre li diu coses, potser se l'ha deixat allà. Doncs allà tampoc no hi era, el nas
Que no hi era, Iret? No, Va, doncs tampoc no hi era. Doncs de la Joana. I fins que va passar? Doncs que la Joana, tota presumida que era ella, se'n va anar a mirar davant del mirall, abans de sortir de casa, que estigués ben guapa, la clenxa, el clip i tot el tema, no? I va trobar un mirall com aquest. I es va començar a mirar i va dir: ostres, potser sí que tinc el nas de l'àvia, perquè el tinc posat. És com aquest. La Joana havia sortit amb el mateix nas que la seva àvia. I quan la veïna deia que la Joana tenia el nas de l'àvia, volia dir que el tenia posat. Es va quedar parada i va dir: per fi he descobert què volia dir. Mireu, van a buscar una fotografia de la seva àvia, es van posar al costat i va entendre què volia dir, què volia dir la veïna de la Joana i la seva mare quan li deien que tenia el nas de l'àvia. Què us sembla? El té o no el té, el nas de l'àvia? El té igual, Sí o no? Que sí? I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte és curtet però divertit. Ja està. Molt bé!